Els socialistes de Cullera han continuat la seva intensa campanya electoral dimarts amb un míting al barri de Sant Antoni. El míting s'havia de celebrar al carrer Pintor Ferrer Cabrera, però per la tormenta s'ha hagut de desplaçar a l'interior de la cafeteria Alcalà, on estem ara situats. Este és un dels mítings de barri que organitza el partit. El pròxim serà dijous al Raval i el PSOE tancarà la campanya divendres amb un sopar. Aquest és l'únic pacte polític que aneu a escoltar-nos anunciar a socialistes. Altres forces polítiques estan més preocupades per els pactes. Alguns fins i tot ja han posat les 10 condicions per a pactar. Jo només vaig a ficar una condició per a pactar. Que es pacte en la gent, que es pacte en les persones, que es pacte en el poble. Perquè si eixe pacte, si eixe pacte se firma, que se firmarà el dia 24, serà un pacte per a 4 anys. Un pacte de majoria, un pacte d'il·lusió, un pacte d'esperança i sobretot un pacte de potència per a fer que el nostre poble canvie. El vot del dia 24 és molt important. En eixe vot van haver moltes coses. I ho deia en algun míting que m'heu sentit. Eixe vot que anem a tindre en la mà ens fa a tots iguals. A rics i a pobres, a alts i a baixets. Perquè eixe vot val igual el del més ric dels rics que el del més pobre dels pobres. Eixe dia tots som iguals i hem de ser capaços d'exercir-lo amb il·lusió i amb ganes de canviar el nostre poble. Amics i amigues, vos demani a tots que se sumeu, que se sumeu a nosaltres i que ens acompanyeu en esta campanya. El dijous estarem en el Raval i el divendres tancarem la campanya davant de la nostra seu. I el diumenge vos anuncie que anem a guanyar les eleccions. Amics i amigues.